Molt bona tarda. Avui arrenquem el torn de tarda des de la plaça Major de Vic. No sé si us pot apreciar, però darrere meu està plovent, de moment amb bastanta força. Feia una estona, és veritat que ho feia amb més força, i per tant esperem que avui es pugui celebrar aquí a la plaça Major la marxa dels biguetans. Si no, ja activarem un pla B que de seguida els explicarem. Abans, però, anem a saludar la nostra presentadora, la Clàudia Dinarès. Clàudia, tu com a biguetana de tota la vida, aquesta festa ja te la coneixes bé, la marxa dels biguetans? Molt bona tarda, Txell. Doncs sí, me la conec bé i de veritat que espero que aquesta pluja que veiem darrere teu freni de seguida i es pugui celebrar amb total normalitat. Molt bona tarda a tothom. Avui el programa comença des de la plaça Major de Vic. Com sempre, serem a altres indrets de la Catalunya central. Seguidament, el que fem és un petit resum del que ens espera avui el programa. A pocs dies de començar el curs escolar, toca preparar-ho tot per la tornada a l'escola. Avui visitarem Claver Serveis a Sant Vicenç de Castellet per saber com es preparen les famílies i com preparen el material escolar per tornar a les aules aquest dilluns. Us ho expliquem avui, al torn de tarda. El Panina i la Gusolana, els gegants de la Bauma dels Encantats, celebren aquesta tarda a Berga. El Tom Encantat no serà una cercavila, un correbars com de costum, sinó que ho faran de manera estàtica a causa de les restriccions per la pandèmia. I serem en directe de seguida a la prèvia, minuts abans no comenci, el Tom Encantat. Ara els veiem en ceràmica, però d'aquí uns moments els veiem in situ al Passeig de la Indústria. Com veien a l'inici del programa, avui a la plaça Major de Vic hi torna la històrica marxa dels biguetans. Ho fa després d'un any 2020 marcat per la pandèmia. Com sempre, l'organitza Òmnium Cultural Osona i aquest any porta per lema La lluita continua. Segons l'organització, aquest any la marxa es dedica a totes les persones represaliades i reivindica la necessitat de recuperar les llibertats nacionals. Allà hi I tenim la nostra companya, la Meritxell Garriga. Meritxell, molt bona tarda de nou. Què passarà si continua plovent? Bona tarda. Ara ho veurem, tot seguit ens ho explicaran què passarà. Com us dèiem a l'inici del programa, és veritat que fa una estona que hi ha bastanta més força, després ha parat una estoneta, ara sembla que torna a arrencar, però la previsió, no patiu, és que es torni a calmar i es pugui celebrar la marxa dels biguetans. Com bé deies, Clàudia, aquesta marxa dels biguetans l'any passat ja es va veure afectada per la pandèmia i aquest any, encara que es recupera, tampoc serà en un format del tot habitual. Tenim a nosaltres en Pep. Bona tarda, Pep. Hola, bona tarda. Ens expliques una mica com serà aquesta marxa dels biguetans, si el temps ens ho permet. Sí, no, no. Si el temps ens ho permet, serà una marxa molt, molt maca, molt, molt tendra, molt, bueno, molt, molt, molt bonica. I, esclar, nosaltres miraríem de totes totes que es pogués fer aquí a la plaça. Si la pluja continua, doncs haurem d'activar el pla B. No serà tan, no serà tan lluït, però, bueno, dic, almenys que almenys, que aquest any la marxa la puguem fer. Si la podem celebrar, arribaran columnes, no arribaran columnes, torxes, com serà? Esclar, com que tota la tarda ja ha estat així amb aquest mal temps, i a més estan en plena pandèmia, nosaltres no podíem pas dir als pobles que s'organitzessin les columnes. Llavors hi ha hagut ajuntaments o hi ha hagut entitats des dels pobles que sí que ho han fet, però vull dir, la marxa típica de columnes des dels diferents pobles, en principi nosaltres aquest any no l'hem promoguda. Veiem a darrere nostre un munt de cadires ja preparades per rebre tot el públic. La marxa d'aquest any és estàtica, que això també és una novetat. És la novetat que ens porta el carall de pandèmia, no? Llavors, doncs, s'ha hagut de fer adaptada, doncs, precisament a les mesures que es demana pel CICAT, és a dir, bueno, doncs, de poder fer aforament controlat amb inscripció prèvia, la gent assentada, mantenint les distàncies, mascareta durant tota l'estona, gel hidroalcohòlic a l'entrada i així. Vull dir que la gent, en principi, estarà assentada. El que passa que si la cosa va bé, en principi, el fet que la gent estigués assentada no voldria pas dir que es digués estar immòbil tot el rato, perquè hi hauria la torxa a la cadira, i, bueno, vull dir, ja els hi donaríem una mica de feina. Sempre hi ha alternatives. Sí, sí, sí. El que també veiem aquí darrere nostre és un escenari que feia molt de temps que no es podia veure. Qui pujarà en aquest escenari i què és el que hi ha previst que passi a sobre d'aquest escenari? Direm en principi el que és
la idea de la marxa d'aquest any seria en format molt audiovisual, o sigui, diríem, es presentaran vídeos, i llavors pujaran músics que cantaran en directe, els himnes que hi han sigut sempre durant totes les marxes i continuaran sent, la balanguera, la moixaranga, el cant dels segadors. Ens ve el cor Vivaldi, que és de Barcelona, amb la guitarra d'en Lluís Toran, la Clara Ferrer amb el violoncello. Vull dir, bueno, doncs, vull dir, hi ha tota una sèrie d'actuacions en directe, que és clar, ells, com que el que és el tema de microfonia, ja ho vam provar-ho ahir, en principi només seria qüestió de pujar i mira, doncs, a lo que sortís. Per tant, ens podem esperar ben bé fins a última hora per veure... Sí, per això nosaltres, esclar, de decidir veure si ens anem cap allà al Pla B, que seria a la sala Vila de Badal d'allà del recinte del Sucre, vull dir, amb una hora abans haurem de decidir-ho, eh? Molt bé, escolta, Pep, aquest any celebreu la 19a, si ho tinc ben a veure. Com ha canviat al llarg dels anys la marxa dels biguetans? Bueno, vull dir que la cosa ha anat creixent, s'hi han anat afegint cada any més pobles, més columnes. Van començar, doncs, sent pocs pobles els que participàvem, ho fèiem allà a la plaça de la Catedral. Va arribar un punt que la plaça Catedral ja se'ns va fer petita, vam venir aquí a la plaça Major. Emplenar la plaça Major també, doncs, és un repte. Els dos primers anys vam encomanar-ho a la gent de Comediants que ens donessin un cop de mà per poder-ho fer. Escenografia, doncs, entrant les columnes, molt visual, amb les columnes que la gent que participa en el concurs d'Instagram, esclar, té moments de lluïment, perquè, esclar, hi ha fotos molt, molt boniques amb la gent, amb els semicercles que es van fent. Bueno, vull dir. Però, esclar, tot això d'aquí forma part d'ara ja de la història. Mira a veure d'aquest any com ens anirà. Perquè si algú estigués despistat i no sapigués què és la marxa dels biguetans, com sí. Se li podria descriure? Sí, bueno, diríem la marxa dels biguetans no deixa de ser un homenatge a totes aquelles persones patriotes que ja ens hem de remuntar cap allà al 1714, doncs, que van anar a Barcelona a defensar el setge del Borbó, no? Per què biguetans? Doncs perquè com que el nucli important d'aquell temps, doncs, era Vic, tota la gent que venia, doncs mira, ja venen els biguetans, tot i que la gent, aquestes columnes de biguetans, estava formada de gent de Taradell, de Fuguerola, de Prats, de tota la comarca. Però bueno, va quedar la denominació aquesta. I per això es fa la marxa dels biguetans commemorant, doncs, precisament aquesta caminada de gent cap a defensar tot el Borbó. Doncs moltes gràcies, Pep. Esperem que ho pugueu celebrar, que us doni una treva la pluja. Som optimistes de mena, com en tot, i esperem, doncs, que sí que es pugui fer. T'agafo el fil, perquè deies que a la marxa dels biguetans sempre hi ha un homenatge, i aquest any, Òmnium, homenatge a la Mercè Genaró. Molt bona tarda, Mercè. Molt bona tarda. Explica'ns com es rep aquest homenatge d'Òmnium. Primer, amb sorpresa, perquè jo he anat repetint que penso que hi ha persones a la comarca que s'ho mereixen molt més que jo mateixa, però un cop passada la sorpresa i acceptes amb molt entusiasme i amb moltes ganes i molta il·lusió i amb un repte importantíssim, que no és el dia de l'homenatge, sinó que és estar amb Òmnium tot un any, fins al proper relleu, i treballar amb Òmnium. Per tant, és el repte que ens hem posat i un repte potser que aflora poc d'Òmnium, que és un valor importantíssim, que és el de la cohesió social. Per tant, em comprometo a treballar tot aquest any per posar en valor aquest valor que té Òmnium. De fet, els espectadors estan veient en aquests moments imatges de l'homenatge. Explica'ns com va anar. Bueno, penso que va ser, o pensem tots, que va ser un homenatge d'un mèrit, reconeixent un mèrit de moltes persones, almenys això és el que volíem i el que preteníem. Que és un homenatge, tal com es va explicar, que era un recorregut professional d'uns anys a Osonament, i per tant ho vam entomar així. Un homenatge a totes les persones que durant aquests 42 anys d'entitat han estat al peu del canó, els professionals, els fundadors, els patronats i a tota la comarca que es fa d'aquesta entitat seva. Mercè, un dels reptes que deveu tenir aquest any també deu ser tornar a entusiasmar la gent, no?, en la lluita política. Per què és important un acte com el d'avui o com el d'aquesta diada de demà? Això us ho explicarà més bé Òmnium que jo, però jo crec que són moments que hem de recordar i no oblidar que tenim persones represaliades, que no s'ha acabat la lluita, la lluita continua, aquest és el lema d'aquest any, i és una lluita continua en molts àmbits, i això és el que crec que tenim obligació com a ciutadans de fer tots. Bé, doncs moltes gràcies, Mercè. Clàudia, com veus, aquí ja està tot a punt, esperarem a veure cap al vespre què passa amb la pluja, però de moment la lluita continua i la marxa dels biguetans també.
Doncs va, esperarem que pari de ploure i que es pugui fer aquesta marxa. Meritxell Garriga, que vagi molt bé. Nosaltres el que fem és anar de Vic fins a Manresa, perquè la capital del Bages aquests dies viu un dels actes culturals més especials. Estem parlant de La Innocentada, una representació teatral amb molt d'humor, que de fet es centra en la mateixa ciutat de Manresa. En parlem amb el director de La Innocentada, que és en Jordi Jané. Jordi, molt bona tarda. Bona tarda. Et veiem, de fet, des del Teatre Conservatori de Manresa. No sé si ets a l'escenari, però veiem alguna butaca darrere. Sí, sí. Aquesta és la novetat d'aquest any, que el públic estaran situats a damunt de l'escenari. Hem convertit La Innocentada en un espectacle de petit format, en el qual públic i actors ens situem a l'escenari del teatre. Si algú, Jordi, no sap de què va el tema de La Innocentada, com li explicaries? La Innocentada és una tradició manresana que consisteix en representar cada any una obra de teatre que combina parts de text amb actors, parts d'interpretació escènica, diguéssim, i combinat amb ball també, tradicionalment. Hi ha un cos de ball de l'Agrupació Cultural del Bages, que és l'entitat organitzadora, i aquest és una mica el en què consisteix La Innocentada, no? És aquesta obra de teatre generalment de temàtica manresana, amb sàtira, amb un aire còmic, combinada amb aquestes coreografies dels ballarins. Amb què us poseu exactament? Amb la política, amb la gent? Com va? Bueno, depèn una mica de l'any, no? Es tracta de... A veure, el que ens agrada és riure'ns una mica de nosaltres mateixos, no? Començant pels propis manresans, no? Llavors, aquest any, per exemple, doncs, a través d'una... Perquè cada any és una obra inèdita, això no ho hem explicat. Amb la funció d'aquest any, un turista que visita la ciutat, doncs, fa una ruta per als llocs més emblemàtics de Manresa, i a través d'una guia jove que està començant, que és el seu primer dia, i una parella de guies més veterans que ja estan més cremats, que ja tenen ganes de jubilar-se, etcètera, etcètera, doncs ofereixen els dos punts de vista de la ciutat, no? El punt de vista més d'intentar vendre la ciutat, de veure els seus atractius, i el punt de vista més optimista, i d'altra banda el punt de vista més derrotista, més d'autocrítica, més de queixar-se, etc etc. Jordi, et demano brevetat perquè tenim poc temps, se'ns acaba el temps per l'entrevista, però volem saber com ha estat el retorn als escenaris, perquè el mes de maig vau decidir aturar l'obra. Sí, ens vam veure obligats a aturar, vam plantejar un parell de caps de setmanes de funcions amb dos repartiments diferents, vam completar la primera setmana de funcions i la segona no la vam poder tirar endavant per casos de Covid, i doncs ho teníem pendent reprendre amb aquest segon elenc, que és el que està fent funcions aquesta setmana. En Jordi és al Conservatori i no hi és per casualitat. A les 7 hi ha funció, a 8:45 hi ha una segona funció. La gent tenia ganes de Innocentada? Entenem que sí. Ahir vam estrenar, el públic va respondre molt bé, estava ple. I ens esperen 3 dies més de funcions, avui, dissabte i diumenge, i esperem que segueixi amb la mateixa línia, i tant. Jordi Jané, director de La Innocentada, que vagi molt bé, gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Doncs va, nosaltres el que fem ara és parlar de la tornada a l'escola. Ja ho saben, eh? Dilluns comença un nou curs escolar i és hora de posar-ho tot a punt. La nostra companya, la Laia Cererols, ha anat fins a Sant Vicenç de Castellet, a la comarca del Bages. Concretament ha anat a una llibreria amb més de 40 anys d'història i ha parlat amb els veïns i les veïnes del poble per saber com es preparen per l'inici del nou curs. Estem a pocs dies de la tornada a l'escola i una de les tasques que estan fent moltes famílies és posar-ho tot a punt. Una de les coses que han fet també és comprar el material escolar, per això hem vingut avui a Sant Vicenç de Castellet a Claver Serveis, Eva, perquè volem saber com estan anant. Com estan anant aquestes setmanes de feina?
Doncs amb molta feina, amb molts paquets, comandes i bueno, gent que ve a buscar material. Com s'organitzen les famílies? Són puntuals a l'hora de venir o ho deixen per última hora? Doncs hi ha de tot. Hi ha gent que és bueno, molt avançada i a final de curs ja comencen a demanar el material del curs vinent, però hi ha gent que ho deixa per final a l'últim moment i a l'última setmana i tot corrent. Quin és el procés a l'hora de preparar la tornada a l'escola i haver de venir a buscar el material? Com us organitzeu? Doncs, bueno, nosaltres fem les comandes, les comencem a fer molt aviat, comencem a juny, a principis de juny ja fer totes les comandes, perquè més o menys cada any ja utilitza més o menys el mateix, i llavors, bueno, a mesura que va venint la gent, doncs anem fent el que ells demanen, perquè ara ja no es fa com abans, que es prepara tot un lot sencer. Ara la gent ve i avui això, avui els retoladors, avui els llapisos de colors, i bueno, anem fent així. Són dies que les famílies van passant per aquí a les botigues. Venen acompanyats dels més petits? Sí, normalment sí. Tenen ganes de veure el material que els hi arribarà i bueno, triar colors, de carpetes, d'estutxos, de tot. Podem dir que Sant Vicenç hi ha ganes de tornar a l'escola? Sí, jo crec que sí, que els nens tenen ganes i els pares encara més. Parlem de preus, Eva. Aproximadament, quan es pot gastar una família per cada alumne? Doncs mira, aproximadament entre 30 i 70 euros. També depèn de si compren quatre cosetes perquè aprofiten diverses coses o si compren tot el lot sencer. I estem parlant únicament de material escolar, aquí no parlem de llibres. Aquí només material escolar, sí. Vosaltres, aquí a Claver Serveis, també subministreu llibres de text? Sí, sobre comandes, ve la persona i ens encarrega els llibres que necessiten i llavors els podem subministrar. En quant a llibres de text, segueixen demanant o ja aposten més per l'online? Bueno, hi ha de tot, però costa. Tiben bastant d'online. I ara sí que hem notat doncs, que això ha pujat. Anys enrere doncs, el llibre de text no es demanava quasi bé i cada vegada em van demanant més. Però bueno, l'online, bueno, la gent tiba molt. La botiga Claver Serveis de Sant Vicenç de Castellet porta 42 anys amb la persiana oberta. Ha canviat l'inici de curs i la manera com el viu aquí la botiga, oi? Molt. Hi ha hagut moltes etapes, hi ha hagut moltes èpoques. Aquí fa molts anys hi havia hagut molta activitat, havíem tingut treballant molta gent i els inicis de curs era bulliciós. Hi havia hagut com 5 persones treballant aquí forrant llibres, era una altra època. Hi havia estudiants, els amics de la meva germana. Jo vaig començar a forrar llibres amb 12 anys i ha canviat tot molt. Van començar les ampes, van començar l'online i el llibre va fer com una caiguda, va com desaparèixer. Hi va haver uns anys que precisament no hi havia quasi activitat. I ara aquests últims anys, sí, perquè els nens llegeixen més o perquè d'allò, doncs hem tornat a activar-ho. I moltes coses tornen, vull dir, molts pares i molta gent torna a comprar els llibres a la botiga del poble. Això està molt bé. I com era aquell moment de l'inici de curs en què tothom venia cap aquí a la botiga per poder preparar els llibres i el material? El magatzem ple de lots de material, llistes, noms, diners apuntats, era l'activitat principal que hi havia hagut aquí a la botiga. I ara els llibres és un mes a mes, és un plus que dona per poder tirar el negoci endavant. Anem a fer una mica de repàs, perquè estem a pocs dies de començar. Més o menys, què és el que demanen les escoles als alumnes per tornar a començar? Pels més menuts, per exemple, quin és el tipus de material que més es demana? Doncs colors, retoladors, els llapisos, les gomes, les maquinetes, les tisores, pegamentos, el material bàsic, diguéssim. I de cara als més grans, ja ens anem cap a educació primària i cap a educació secundària, quin és el material que també demanen? Doncs els més grans el que demanen més són les llibretes perforades. Parlem ja de vosaltres, d'aquí, de la casa. Com us organitzeu? Com és aquesta tornada a l'escola per vosaltres? Doncs mira, preparant lo dels altres i lo nostre, o sigui, una miqueta caos, estrès, però bueno, bé. Quina recomanació els faries a les famílies a l'hora de preparar la tornada a l'escola? Doncs que ho facin amb antelació, que es mirin bé, perquè a vegades sí que venen aquí, però és que això em sembla que en tinc a casa i podríem... S'ha d'aprofitar, tot el material s'ha d'aprofitar. I llavors és qüestió de mirar-ho amb calma a casa i demanar-ho amb temps. Doncs desitjar. I més amb els llibres de test, que venen a l'últim moment. I s'ha d'anar amb temps per poder-los tenir a l'hora, oi? Exacte, sí. Doncs Eva, aprofitem per desitjar una bona tornada a l'escola, tots plegats, des d'aquí de Sant Vicenç. Molt bé, moltes gràcies. Thank you.
Avui el programa l'acabem a Berga, on d'aquí a molts pocs minuts hi començarà el Tomb Encantat. Alerta, estem parlant del Correbars de la Bauma dels Encantats, que tanca l'estiu a la ciutat. Aquest any la pandèmia no permetrà fer una cercavila, però que ningú pateixi perquè l'organització ha optat per un format estàtic. Aquí tenim a Berga, com no podia ser d'una altra manera, és el nostre company, l'Eric Calderé. Però què t'estan fent, Eric? Bona tarda, Clàudia. Mira, està plovent molt. A mi sembla que m'està plovent d'una altra manera, amb aquestes manotes tan grosses que tenen aquests quatre personatges, que són els quatre nans de l'entitat que organitza aquest acte, la Bauma dels Encantats. Ja veieu que estan aquí jugant, sóc la seva joguina, saps què m'apartaré? Perquè si no, treuen els auriculars i no podem ni treballar. Gràcies, nans, ho heu fet molt bé, això. Som al Cinema Catalunya, som en directe. Falten encara uns minuts perquè comenci aquest Tomb Encantat, aquesta nova edició que enguany es reprèn després doncs que l'any passat se suspengués i enguany s'opta doncs per aquest format estàtic, en aquest punt, el Cinema Catalunya de Berga, com dèiem, a causa de la pluja que no ho ha deixat fer a l'exterior. Els anfitrions, el Panini i la Gusolana, els gegants de la Bauma, que bé, estan aquí a punt també doncs, per fer totes aquestes ballades aquesta tarda. Ens acompanya la presidenta d'aquesta entitat, l'Elisabet Casals. Elisabet, bona tarda. Hola, bona tarda. Al final, la pluja no us ha deixat sortir al carrer, però sou al centre de la ciutat i a punt per fer festa. Què és el que fareu? Doncs mira, hem hagut de reformular el que és el tomb que teníem, que ja havíem reformulat i l'hem traspassat aquí. El que farem serà com una mica unes ballades entre nosaltres, els anfitrions, i els gegants convidats. I el que farem serà fer unes ballades amb les músiques, amb els grallers que ells també porten, i fer una mica de caliu per acabar una mica l'estiu, que aquest dilluns ja comença de nou el curs escolar. Si algú ens està veient ara en directe des de casa i vol venir, ho pot fer tranquil·lament, no s'ha d'apuntar enlloc. Què ha de fer? És entrada lliure, simplement que aquí quan entrin se'ls farà el registre de nom i cognom i telèfon per tot el tema de les restriccions de la Covid-19, però és entrada lliure, tindran servei de barra, és a dir, que podran venir aquí, disfrutar d'una mica d'una ballada i passar una bona estona. Molt bé. David, quina és la colla convidada que us acompanya aquest any? Bé, doncs aquest any vam mirar de convidar uns gegants que no haguessin vingut mai al Tomb Encantat, i ho vam consultar a la colla de geganters de Castellterçol, que ens venen amb els seus dos gegants, aquí els teniu. Ell és el Tallaferro i ell és la Griselda, i després també tenen sis nans. I també ens vindran amb el seu grup de geganters i de grallers. David, et sembla si agafem uns gegants per veure com ho portem, això d'entrenament? Com s'ha de fer? Quin vols, els dos? Quin pesa menys? Pesa menys la Gusolana. La geganta, doncs va, com ho hem de fer això, va? Fem classes, tutorial, això és com el YouTube ara. Vinga. Des de casa algú ho ha provat i això. S'han d'aixecar les faldilles, t'hi has de posar sota. I dintre. Sí. Així mateix. Fer això un divendres no és bona idea, eh? Elimina un moment que ens ajudarà un moment l'Eli a... La presidenta. Que puguin veure una mica millor tot plegat. Ara el cap aquí. El cap aquí, les mans una mica més avall. A baix. I després el cap centrat així, i ara el que has de fer és baixar una mica les mans més i a poc ja pots aixecar, veus? Oita, Clàudia, que bé! L'Eric això ja ho domina un moment. Oita, que bé, Clàudia, ho veus? Però molt, eh? T'enfiaves de mi jo o no l'adoptaves? Jo estic parada aquí. M'has deixat molt parada. Oita, vols que fem unes voltes? Va, sí, fem unes sí, voltes sí. O no? Volta, volta. Va, vinga, fem unes voltes. Ai, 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 que el tirem. Ai, que el tirem a terra. Oita. Però és com bé, i a més amb el micro, eh? No ha deixat el micro Iau. En cap moment. El micròfon no es pot deixar mai. Va, jo ara vaig a fer un altre repte, avui no et posaré repte a tu. Posarem a prova la presidenta. Presidenta, has agafat mai un gegant? Sí, sí que l'he agafat. No. Va. No passa res, eh? No, és que no el sóc agafar jo, el gegant. David, l'ha d'agafar o no? Va, presidenta, cap a dins. Els nens també l'animen, mira, els nens l'animen, va. Presidenta. Elisabet, vinga. Baixem la faldilla o així? No, ja. Va, David, tornem-li a dir les indicacions. Sí, ja ho ha fet alguna vegada, però bueno, les mans aquí més avall, i el cap arrefeixat, i les espatlles, i... Vinga, i amunt. Ole! Va, li fem fer unes voltes, també? No, sisplau, això sí que no. No vols? No.
va, ja està, ja has complert. Un aplaudiment per la presidenta. Molt bé, home. Molt bé, presidenta. No ha estat res. Bueno, tenim mal record, jo, la veritat, ja està. No. Molt bé, doncs escolteu, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Engegareu tot just d'aquí 30 minuts, encara no, aquesta edició del Tom Encantat. Que vagi molt bé i esperem que l'any que ve pugueu recuperar el vostre format habitual, que és un correbars. Esperem i ho desitgem amb moltes ganes de poder recuperar també no només el Tom, sinó totes les altres festes que fan una mica així d'incapeu amb la cultura i esperem poder-ho tornar a recuperar mica en mica tot. Molt bé. Hem de pensar que sí, home, tot mica en mica va millorant, la gent cada vegada està més vacunat. Jo confio que l'any que ve podrem fer el Tom amb total normalitat, sempre i quan el temps també ens ho permeti, però... Molt bé. Gràcies, que vagi molt bé. Clàudia, ja ho veus, jo em torno a acomiadar amb els nans, amb els meus amics nans. Marxem de cap de setmana, tornem dilluns. Avui t'ha sorprès, Clàudia Dinarès, avui t'ha sorprès. Però molt, eh? Però molt. I m'encanta aquesta imatge. Bueno, mira, m'encanta. Mira, Apa! Fins dilluns! Adéu-siau, bon cap de setmana. M'ha encantat. Eric Calderé, per ell la pluja està clar que no és un problema. Nosaltres ens acomiadem, tornarem dilluns a partir de 6:45. Que vagi bé. Mm-hmm.